Fa 3 anys, la Jacqueline Jaquet i 2 amics van començar un projecte. Volien explicar la història del peu del funicular en un llibre. Després de consultar molta documentació i escoltar la memòria oral dels veïns, el resultat ha sortit a la llum. Hi havia molta gent del barri gran, que eren amics meus, que em parlaven de quan van venir al barri, com es va fundar el barri. Jo mateixa visc en una casa que també té 100 anys i pensava que hi havia coses interessants. Jo crec que és d'aquelles tasques que emocionen i que mereixen tot l'apreci de l'Ajuntament de Barcelona, del districte de Serra i Sant Gervasi, per les persones que dediquen moltes hores de la seva vida a fer aquesta recopilació de documentació i sobretot posar-la a l'abast del conjunt de veïns del seu propi barri. Els inicis del peu del funicular, la seva consolidació com a barri i també la vida quotidiana s'expliquen en 160 pàgines plenes d'història i d'històries. He parlat, per exemple, de la pastora Pepita Anguera, que encara viu, perquè és el resultat de diverses converses que vaig tenir amb ella, que em parlava del seu temps, de joventut, que era una pastoreta. Tot era interessant, francament. La Jacqueline va arribar al barri als anys 70 i ha vist molts canvis. A través d'aquest llibre vol donar a conèixer la història del peu del funicular, perquè els veïns se'l sentin més seu i es mantingui un sentiment de pertinença al barri. Aquest llibre pot ser ben bé un inici de reconsideració, no? Que la gent nova pues, té el seu lloc amb nosaltres i ha de treballar amb nosaltres. Qui vulgui més informació sobre el llibre o el vulgui consultar, ho pot fer a la Biblioteca Collserola Josep Miracle o a la Biblioteca Clarà.